Montserrat, hola. Quins són els records que tens d'escola i sobretot a què jugaves de nena aquí al barri? Explica'ns una mica. Bé, nosaltres jugàvem al carrer, perquè la serra era molt ampla, no passaven cotxes o apenas passaven cotxes, i jugàvem al carrer. Jugàvem a corda, al xerranc, a cromos, bé, a moltes coses. Jugàvem les nenes, al cantó de la serra. Però llavors ens ajuntàvem amb els nens del barri, que n'hi havia pocs, eren cases petites, baixes, de 2 plantes, d'una planta o de 2. Eren pocs nens, però baixàvem a la baixada del cementiri, d'allà al passatge del cementiri de Sants, no passaven cotxes, ni trànsit, ni res, i allà jugàvem. Jugàvem a córrer, jugàvem a pilota, i sobretot el que recordo és jugàvem a 20, aventures, que explicàvem aventures. Sobretot eren els nens els que l'explicaven, però nosaltres entràvem a dins de les històries que inventàvem tots plegats. Com ja he dit abans, la família Sunyer tenien fàbrica de lleixiu i salfumants i donaven la fàbrica a baix al passatge del cementiri. I allà traiem els caixons on posaven les ampolles de lleixiu i ens assentàvem i allà començaven les vendis. Hi havia doncs els nens, la família Sunyer tenien 2 nens, el Joan i el Pere, després el Sebastià del Barroca, després el Miquelet Díaz, que els seus pares tenien al darrere escombraries, ja està mort, pobret.